Hola a tots i a totes, em dic Julava. Jo fa 2 anys que vinc al casal. A mi m'agrada molt el casal perquè és un entreteniment per als nens i les nenes. Ens ho passem molt bé i també podem estudiar aquí. Fem reforç, plàstica, activa't, jocs, entreteniments, moltes coses. Els educadors i les educadores són molt respectuosos, ens respecten molt i també ens eduquen també. Ens agrada molt estar amb ells perquè, no sé, és un moment feliç per nosaltres. M'estic sentint molt contenta, molt feliç i molt més entretenida. Aquest casal d'estiu m'ha ajudat molt, està més, no sé, com més divertida.